Bueno, una de les coses que volíem fer avui, aprofitar el 7è encontre d'emprenedors rurals d'AER, era per a presentar-vos la ruta dels oficis, un projecte baix la marca de la Vall Blanca que va començar fa 2 anys, en el que intentem documentar, recuperar antigues tradicions d'artesania, ecologia, antics oficis de la comarca de la Vall d'Albaida i plantejar-los a modo de ruta, de tallers per als pobles de la comarca i que arrepleguem mínimament documentat en este xicotet llibret de la ruta dels oficis, però com us diguem es veu ampliat en la pàgina web de lavallblanca.com. És un arxiu, tant este fullet com la pàgina web que anem actualitzant any rere any amb nous oficis, tradicions. Ara vos ensenyarem un xicotet tràiler d'una de les entrevistes que hem fet a una de les artesanes que participa en aquest projecte i vos convidem a estar atents a les xarxes d'AER perquè en les pròximes setmanes i els pròxims mesos aniran sortint noves entrevistes i nous vídeos relacionades amb aquest projecte i tota la informació la teniu, com ja he dit, disponible en lavallblanca.com. Res més, anem a veure el xicotet tràiler d'este vídeo, d'esta entrevista que farem a una de les artesanes que participa, en concret de l'elaboració de sabons de forma artesanal.